La Generalitat prorroga fins al 15 de desembre la compra dels terrenys on s'ha d'aixecar el complex de Hard Rock al costat de Port Aventura. Una compra que tenia com a data límit dilluns vinent. La companyia nord-americana ho ha sol·licitat per l'actual situació de crisi sanitària. És l'anunci que ha fet el govern català el dia després que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya anul·lés part del pla urbanístic per considerar que està massa proper a la indústria química. La Generalitat ja ha dit que treballarà per modificar aquest pla. Tot i això, estem davant d'un nou entrebanc per un projecte que va néixer ara fa 8 anys. Farem memòria de com va començar tot i recollirem també les principals reaccions del territori. Això en un dia en què hem conegut un nou brot al sociosanitari Francolí de Tarragona, al costat de l'Hospital Joan 23. Es tracta de 34 casos de coronavirus entre pacients i treballadors. És el segon brot que s'hi detecta durant aquest mes de setembre. L'anterior va afectar 5 persones. El sector de la restauració i l'oci nocturn de la demarcació de Tarragona calcula que ha deixat d'ingressar 3.000 milions d'euros aquest any a causa de la pandèmia. Reclamen ajudes urgents i la reobertura immediata de les discoteques. El sector dona feina a 60.000 persones a les comarques tarragonines. Estarem a la platja del Miracle de Tarragona per comprovar el sistema que farà servir l'empresa d'aigües de la ciutat per reduir l'abocament de residus al mar quan hi ha pluges torrencials. Des que va entrar en funcionament, s'han recollit més d'una tona de residus. I en esports, el Club Bàsquet Valls ja il·lusiona quan queden encara 2 setmanes i mitja per començar la temporada a la Lliga EVA. L'excel·lent rendiment dels d'Oriol Pozo als darrers partits i la ràpida adaptació dels fitxatges permet ser optimistes de cara a la 5a campanya consecutiva a la categoria. Són els titulars que ens deixa aquest dimecres. Benvinguts, benvingudes al Notícies 12. Comencem. Nou capítol pel complex de Hard Rock que s'ha d'aixecar al costat de Port Aventura. Aquest l'ha escrit el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que ha anul·lat part del pla urbanístic per considerar que està massa a prop de la indústria química. Ens situem sobre el terreny, ens situem sobre el mapa. La decisió del TSJ, del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, fa referència en concret a la zona del sector 1 del centre recreatiu i turístic que tenen pintat aquí en blau. S'hi projectaven aparcaments, espais verds i alguns equipaments de serveis. Es tracta de l'àrea més propera al complex químic. Els hotels, el casino i també una zona comercial han d'anar a l'altre sector que tenen pintat aquí, en aquest cas en sector vermell, i que no estaria afectat per aquesta sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. La Generalitat ja ha dit avui que treballarà per modificar el que ha de tirar enrere el Tribunal i també ha dit que prorroga fins al 15 de desembre la data per comprar els terrenys, un termini que, recordem, s'acabava aquest proper dilluns. La pròrroga l'ha demanat la mateixa empresa Hard Rock per la situació que està vivint amb la crisi sanitària del coronavirus. Anéssim bloqueig i nova pròrroga per al macrocomplex de Hard Rock al centre recreatiu i turístic de Vilaseca i Salou. L'endemà de la sentència del TSJ, el govern català ha anunciat que l'empresa nord-americana tindrà temps per comprar els terrenys fins al 15 de desembre, aprovant una nova pròrroga, tenint en compte que el termini acabarà aquest pròxim dilluns. Sol·licitat l'ajornament de la transició per una data no més tard del 15 de desembre de 2020, atès l'impacte econòmic que la pandèmia internacional derivada de la Covid-19 està ocasionant també a aquesta companyia i a les seves filials a tot el món. És la segona pròrroga aprovada per dur a terme aquesta compravenda. Les dues parts, doncs, disposaran de més temps per fer efectiva l'operació, tot i el nou pal a la roda, ara per via judicial. El Tribunal Superior de Justícia considera que una part dels terrenys es troben en una situació de risc per la seva proximitat amb la indústria química. Conclou que la zona d'espais lliures de 100 hectàrees podria tenir afectació en cas d'accident greu i per això anul·la parcialment el pla director urbanístic que es va aprovar el 2016. Per la plataforma Aturem Barcelona World, que va presentar el recurs el 2017 a través de l'entitat JPEC, aquest nou entrebanc és un motiu suficient per posar punt final al projecte. El que demanem al govern és que aturi d'una vegada aquest projecte, amb el sentit que ja són 8 anys d'un entrebanc darrere l'altre. Quan no és un entrebanc econòmic, és un polític. Quan no, és un social. I quan no, és un judicial.
En aquest sentit, ara és un pas més, és a dir, hi ha hagut aquesta sentència, però possiblement ne vinguin d'altres i possiblement per altres vies, com per exemple les que s'han obert recentment en Fiscalia, doncs possiblement acabin també en contra del Barcelona World. En canvi, des del Departament de Treball ja s'estudia la modificació d'aquest pla i és que el govern manté que Hard Rock tirarà endavant. No hi ha hagut ni ningú ni res que digui que aquest projecte no hagi de seguir endavant. Un projecte doncs, que seguirà endavant amb els canvis, les modificacions i les millores que siguin necessàries, com recull, per exemple, aquesta sentència que hem rebut. No? I, per tant, doncs, nosaltres recollirem allò que diu la sentència per tal de millorar aquest projecte. En concret, però, la decisió del Tribunal Superior de Justícia afecta l'espai destinat a una àrea d'aparcaments, diversos serveis públics i una zona verda. Dins del sector 1 no es considera de risc el punt on s'han de construir dos hotels, un casino, una avinguda comercial i dos equipaments d'oci i entreteniment. Tot i la probable modificació del projecte per salvar els impediments, els opositors a l'arribada de Hard Rock parlen ja d'una hipotètica fugida dels promotors. Hi havia moltíssimes clàusules que precisament estipulaven que si hi havia qualsevol sentència que o bé suspengués o bé modifiqués el pla director, aquesta operació de compra-vendre es podia cancel·lar. I en aquest sentit estem convençuts que Hard Rock no voldrà entrar en una operació de risc. En canvi, el govern resta importància a les conseqüències de la sentència i manté la confiança perquè Hard Rock no abandoni les intencions d'obrir aquest nou espai d'oci i entreteniment al Camp de Tarragona. Des del territori, els alcaldes de Salou i Vilaseca lamenten aquesta decisió judicial perquè diuen que és un nou entrebanc al projecte que farà endarrerir de nou l'inici de les obres. Tot i això, consideren que la resolució dona llum verda a la gran part d'aquest projecte. Emplacen a la Generalitat, això sí, a fer aquesta modificació dels terrenys afectats el més ràpid possible per seguir tirant endavant amb el projecte presentat per Hard Rock. Els alcaldes de Salou i Vilaseca emplacen a la Generalitat que es posi a treballar de manera immediata per reubicar els terrenys afectats que la sentència judicial fa referència. Creuen que si els tràmits són àgils, d'aquí un any es podrien iniciar les obres. Tot i això, asseguren que la resolució del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya avala la gran majoria del projecte. El que més preocupa ara els dos municipis és que Hard Rock es cansi pels constants entrebancs i perdi l'interès per fer aquesta inversió. Els dos alcaldes continuen defensant el projecte pels grans beneficis econòmics que diuen aportarà al territori, amb una desestacionalització de la temporada turística i nous llocs de treball amb contractes laborals fixes. La sentència no altera el projecte del Hard Rock. Al revés, insisteixo, l'avala. Ja se'ls han acabat els arguments en totes aquestes plataformes que diuen que són ecologistes. Ara l'únic que hi ha és que els inversors no es cansin. D'això anem fent bandera, de poder compaginar un sector com el químic, com el turístic i el residencial, forma part de la idiosincràsia del territori i, evidentment, enfront d'aquesta sentència, el que hem de fer és analitzar la lletra petita, treballar ràpidament conjuntament totes les administracions actuants, de ben segur faran un projecte millor i més robust. Qui també continua estant al costat del projecte és el PSC. El Partit Socialista hi ha donat des d'un inici suport. En algunes votacions al Parlament, el seu vot ha estat clau per seguir tirant endavant el projecte. Tot i això, critiquen la feina feta pel govern català i demanen que treballin per solucionar els nous entrebancs. Volem una inversió, volem una generació de llocs de treball i una esperança pel territori. Lamentablement, creiem que el govern no està a l'alçada i que serà incapaç de garantir-ho. Des de Salou i Vilaseca no els preocupa el fet que el govern estigui en funcions per aquest tema. Confien que Esquerra Republicana no posarà nous entrebancs. Consideren que seria una irresponsabilitat perdre una inversió com aquesta i més ara, amb la situació que viu el país a causa de la pandèmia. Aquest mes de setembre ha fet 8 anys del primer anunci de la instal·lació d'un macrocomplex turístic al costat de Port Aventura. Durant aquest període, el projecte ha viscut una muntanya russa d'esdeveniments que l'han posat en entredit en més d'una ocasió. 7 de setembre del 2012. Aquesta és la data que passarà a la història com la primera en què vam conèixer l'existència d'un projecte anomenat Barcelona World, que havia d'acollir fins a 5 àrees temàtiques i 12.000 places hoteleres al costat de Port Aventura. La Generalitat ho anunciava just un dia després de conèixer la negativa del complex Eurovegas a instal·lar-se al Delta del Llobregat.
L'anunci el feia el govern de Convergència i Unió de la mà de l'empresa Veremonte, que s'havia de fer càrrec de la compra dels terrenys i la recerca d'inversors per al projecte. El primer objectiu, poder tenir operativa una primera fase l'any 2015 i crear 20.000 llocs de treball, en un anunci que va comptar amb el suport inequívoc dels ajuntaments del territori. És una injecció d'il·lusió, també és una injecció de motor econòmic per la zona, per Salou, per Vilaseca, pel territori i per Catalunya, però també té una funció social importantíssima, que és la creació de llocs de treball, on els residents i ciutadans de Salou, Vilaseca i de Tarragona i de Catalunya doncs, podran tenir una oportunitat de trobar un lloc de treball. Que Catalunya i que la Costa Daurada són indrets mereixedors de confiança pel treball fet durant molts anys, no és una novetat, però que hi vinguin projectes d'aquesta dimensió rebla i consolida aquesta idea. A partir d'aquí, el complex recreatiu i turístic de Vilaseca i Salou és qui ha de gestionar els temes urbanístics lligats a aquest projecte, sobretot el pla director urbanístic que el defineixi. Les grans polèmiques d'aquest inici van anar lligades a la instal·lació dels casinos i la rebaixa de la fiscalitat del joc que demanaven els inversors i el nom, ja que la no inclusió d'una referència al territori va crear recels. No va ser fins al 2014 que el Parlament català va poder tirar endavant una llei que permetia desenvolupar el projecte i en la que rebaixava el 10% la fiscalitat del joc, amb la mirada posada en els casinos que s'havien d'instal·lar al futur complex. Per poder fer-ho realitat, govern català i PSC van escenificar el seu acord en un acte a Tarragona, on els llavors president Artur Mas i líder de l'oposició Pere Navarro van fer públic el pacte dels dos grans partits catalans per donar impuls al projecte. Remarco aprovació d'una llei. És a dir, això no serà el campi qui pugui com alguns ho volen presentar. Aquí hi haurà una llei que serà una llei clara, transparent i a més doncs, que deixarà ben especificat tot el que es pot fer, en quines condicions es pot fer. Mentrestant, les empreses interessades en tirar endavant el projecte Melco, Hard Rock, Grup Peralada i l'impulsor del mateix Veremonte continuen el procés per fer-se amb les llicències de casino. Un procés del que la primera en desmarcar-se és precisament Veremonte, que el desembre del 2014 renuncia a la compra dels terrenys propietat de la Caixa, el que suposa el primer gran parèntesi a la realització del complex. Un entrebanc al que la Generalitat reacciona anunciant que serà l'Incasòl qui compri els terrenys de la Caixa per 120 milions d'euros. Uns terrenys, però, que seran molt menys extensos dels inicials, tal i com aprova inicialment el pla director urbanístic que veu la llum el juliol del 2015, tot i que la seva aprovació definitiva s'allargarà per la situació política fins a finals del 2016. Nosaltres hem fet una llei, un concurs i un pla director urbanístic, estem creant unes condicions, però és evident que els operadors al final d'aquest procés han de disposar del terreny. Gestionant-lo directament, nosaltres lliguem la segona fase del concurs de llicències amb la compra del terreny. El següent pas és l'adjudicació de la llicència, que finalment serà per a Hard Rock en exclusiva, després que la resta d'empreses promotores concursants es retirin del projecte. A partir d'aquest moment, l'any 2018, comença el compte enrere per a la compra dels terrenys per part de l'Incasòl a la Caixa i la venda automàtica a Hard Rock, una compra que diverses pròrrogues han anat posposant en el temps, fins al proper 5 d'octubre, quan expirarà l'últim termini proposat. Paral·lelament a totes aquestes etapes s'han anat succeint els processos judicials oberts pels antics propietaris dels terrenys primer i per les entitats ecologistes després. Aquests darrers són els que han derivat en la decisió judicial coneguda aquest dimarts i que torna a posar el projecte en entredit.28 pacients del sociosanitari Francolí de Tarragona han donat positiu per coronavirus. Important brot en aquest centre assistencial ubicat al costat de l'Hospital Joan 23 i que també afecta 6 professionals més. Des del Departament de Salut no aporten de moment més dades. En qualsevol cas, es tracta del segon episodi en poques setmanes gràcies als cribratges massius. I és que el 16 de setembre ja van registrar-se 5 positius, 4 d'ells entre els pacients del mateix sociosanitari. La ciutat de Tarragona segueix lluny d'una possible restricció pel grau d'incidència de la pandèmia. Arran de la situació a Madrid, el govern central ha dictat 3 paràmetres per totes les poblacions amb més de 100.000 habitants. De moment, però, Tarragona pot respirar tranquil·la. Un dia en què la taxa de rebrot a la regió sanitària ha baixat per 8a jornada consecutiva.
El govern espanyol aplicarà un criteri únic per establir possibles restriccions a municipis de més de 100.000 habitants, és a dir, a Tarragona i Reus, per exemple. Però no hi ha motius per patir, almenys de moment, enmig de la polèmica amb la Comunitat de Madrid per les discrepàncies a l'hora d'establir mesures per aturar la incidència de la pandèmia a la capital espanyola. El Ministeri de Sanitat va pactar amb el govern autonòmic tres indicatius que s'aplicaran a totes les grans ciutats. Així, perquè Tarragona experimenti limitacions socials, econòmiques o de mobilitat, haurà de presentar una taxa d'infecció superior als 500 positius per a cada 100.000 habitants. Ara per ara aquesta queda per sota dels 200. El percentatge de proves PCR positives haurà de ser major al 10%, quan ara mateix supera tímidament el 5%. La mitjana de positius des de l'inici de la pandèmia també és clarament inferior al llindar del 10%. D'altra banda, tampoc hi haurà restriccions mentre que els malalts de coronavirus no ocupin com a mínim el 35% de llits d'UCI existents. A dia d'avui tenim 15 casos a les unitats de cures intensives, del total de 41 disponibles a la regió sanitària. Això suposa que Tarragona no compleix cap dels tres requisits per experimentar un fre a la seva activitat habitual des que va entrar a la nova normalitat. Les dades diàries d'afectació de la Covid-19 no s'han de prendre al peu de la lletra perquè poden mostrar petites alteracions que desvirtuïn el seu sentit. Però la tendència de l'última setmana és clarament esperançadora. Acumulem 8 jornades consecutives amb el risc de rebrot a la baixa, 3 dies sense defuncions amb coronavirus i reduccions significatives del perill de contagi a la Conca de Barberà, l'Alt Camp i el Tarragonès. Les dues primeres ja es col·loquen per sota del llindar 100, aquell que defineix una zona com a perillosa pel que fa a la transmissió del virus. Baixa fins i tot la quantitat de pacients ingressats. Això no significa, però, que la situació sigui més favorable que la de setmanes enrere, tot i que el risc de rebrot ha baixat respecte al mes anterior. Durant el setembre s'han registrat 26 defuncions, la pressió a les UCI s'ha duplicat i sumem 22 ingressats més als hospitals. Les mesures de control a municipis inferiors als 100.000 habitants es decidiran sota criteri de les comunitats autònomes. Són imatges d'ahir a la tarda a Tarragona de la concentració unitària convocada per diferents sindicats del sector de l'ensenyament per reclamar a la Generalitat garanties de seguretat sanitària als centres educatius. Encara no, una trentena de docents i representants sindicals es van concentrar a les portes dels serveis territorials d'ensenyament reclamant millores en els protocols per fer front a l'amenaça de la Covid-19. Adverteixen aquestes entitats convocants que hi haurà més mobilitzacions i que si no hi ha resposta satisfactòria des del govern estudiaran la convocatòria d'una vaga. Demanen que rebaixin les ràtios d'alumnes i que s'incorpori més personal docent. Exactament, si estem parlant de que les aules o les ràtios que estem demanant nosaltres són de 10 a infantil, 15 a primària i com a molt 20 a secundària, el que estem demanant és una gairebé, no arriba, però el doble de personal docent, laboral, de suport, de sanitari també, als centres per gestionar correctament i que no es posin les incongruències que estan donant respecte als casos de positius. I el sector de la restauració i l'oci nocturn de la demarcació de Tarragona calcula que han deixat d'ingressar 3.000 milions d'euros aquest any a causa de la pandèmia. Per això volen ajudes urgents, la reobertura immediata dels locals d'oci nocturn i l'ampliació també dels horaris dels establiments de restauració. El sector de la restauració i l'oci nocturn són dels més colpejats per la crisi sanitària. De fet, segons l'Associació Provincial de Restauració i Oci Nocturn de Tarragona, creada recentment, asseguren que la davallada dels ingressos aquest any de 3.000 milions d'euros i l'absència d'ajudes pot suposar la destrucció de més de 40.000 llocs de treball i que més de la meitat de les empreses hagin d'anar a concurs de creditors. La nova organització empresarial, per tant, reclama a les administracions ajudes urgents. No podem recuperar-nos només reobrint, necessitem ajudes urgents. Els ERTOs han sigut una ajuda, però no ho són tot, com s'ha dit. Necessitem ajudes per pagar lloguers. Hi ha molta gent ja amb demandes de desnonament sobre la taula, que perdran la possessió dels seus locals i el dany serà irreversible. I que, per tant, doncs, necessitem aquesta obertura ja per, com a mínim, posar fi a l'hemorràgia. Demanen que es reobrin els locals d'oci nocturn i que es puguin oferir concerts o actuacions complint amb les normes sanitàries. També volen que es recuperi l'horari dels establiments de la restauració durant els caps de setmana. S'ha demostrat que els locals, des que estan tancats, segueix havent molt més contagis i crec que els nostres locals, amb totes les mesures preventives sanitàries, són molt més segurs que estan tancats i deixant la gent fora al carrer fent tot aquest tipus de festes il·legals i botellons.
Aquests dos sectors donen feina a unes 60.000 persones a tota la demarcació d'un total de 6.000 empreses. De moment ja són més de 45 els locals inscrits a aquesta nova associació adherida a FECASARM, federació que prepara demandes de responsabilitat patrimonial contra les administracions. El ple de l'Ajuntament de Salou ha aprovat per unanimitat la modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbana que afecta la zona del Barranc de Barenys. En concret, aquest tràmit es fa a raó d'una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya sobre l'alteració dels límits hidrogràfics d'aquest sector. Aquest és el pas previ administratiu per tal de poder iniciar el procés d'expropiacions dels terrenys afectats per realitzar les obres. L'actuació consisteix en l'ampliació i canalització del tram final del barranc de Barenys a Salou, que causa inundacions al barri de la Salut sempre que plou amb molta intensitat. Tots els passes que s'estan donant ara, una vegada trobat el finançament a través de l'ACA, que va ser amb una reunió que vam fer el mes de maig, en el que ens vam plantar definitivament i des de Territori i Sostenibilitat es va buscar aquesta via de finançament, doncs ara ja les coses estan agafant el seu ritme per tal de que el projecte es pugui executar l'any vinent. A Tarragona, mentrestant, l'empresa d'aigües ha engegat un projecte pilot per reduir el nombre de residus que arriben al mar durant episodis torrencials. Es tracta d'un sistema de xarxes que ajuda a retenir una part molt important de la brossa que acaba a la platja del Miracle a través del clavegueram. Ho hem comprovat sobre el mateix terreny. L'arribada de brossa a la platja del Miracle arran de les pluges torrencials és un problema recurrent. És per això que durant els últims dos anys EMATSA ha analitzat diversos sistemes per resoldre aquesta situació i des de finals d'agost realitza proves amb una de les alternatives valorades. Es tracta d'una xarxa de retenció adreçada a recollir bona part dels residus que arriben a la platja. De moment, aquest sistema s'ha col·locat al sobreeixidor del col·lector de clavegueram principal del barri de la Part Baixa. Són sis mena de xarxes que van retenint aquests residus, de manera que després de cada episodi de pluja o quan veiem que estan plens, perquè tenim una càmera que està filmant, doncs quan veiem que estan plens, venim aquí amb un camió i els retirem. Durant aquest període de prova s'ha recollit una tona de brossa i s'han canviat les xarxes un parell de vegades. Des de EMATSA es té la voluntat d'estendre aquest mètode de recol·lecció de residus a alguns dels altres 10 sobreeixidors de la platja. Pel que fa al cost, es calcula que el manteniment d'aquest sistema pot generar una despesa d'uns 150.000 euros anuals. Evidentment no podem posar una xarxa que ho agafi tot. De totes maneres, tot queda baix i per tant gairebé podem estar agafant un tant per cent molt elevat dels residus que d'alguna forma arrossega el sistema hidràulic de les clavegueres. Paral·lelament, EMATSA també ha engegat una campanya de sensibilització per recordar als vianants que el que llencen el clavegueram acaba al mar. De moment s'han col·locat 17 plaques ubicades a zones cèntriques, però la intenció és posar-ne una cinquantena per tota la ciutat. Una altra prova pilot. Aquest va començar fa dos anys al casc antic de Montblanc. Ara estén la recollida porta a porta a tot el municipi. Qui no compleixi amb la recollida selectiva es pot enfrontar sancions de fins a 900 euros. La recollida selectiva porta a porta s'estén a tot Montblanc a partir del proper dilluns 5 d'octubre. Tot just aquesta setmana ha fet dos anys de la implantació de la prova pilot al centre històric del municipi, que ha aconseguit uns índexs de recollida del 80%, mentre que a la resta de Montblanc la xifra continua estancada al 50%. El consistori demana col·laboració a la ciutadania per implantar el nou sistema. Ens hem de posar a fer la recollida de la millor manera possible. Una, perquè no se'ns pugi el preu de la brossa de la manera que sembla que ha de pujar el cost de la gestió de la resta. I dos, perquè evidentment tots tenim fills, tenim nets i hem de deixar un planeta millor. Els ciutadans hauran de treure el cubell amb la fracció que toqui cada dia a la porta de casa. Els dilluns, dijous i dissabtes no hi haurà recollida, mentre que la resta de dies es recollirà un o diversos residus. El vidre es continuarà dipositant als contenidors convencionals. L'inici del porta a porta ve acompanyat de la posada en marxa d'una ordenança que contempla un règim sancionador per qui no compleixi la normativa, amb multes que poden arribar als 900 euros. Ja s'ha detectat, per exemple, gent que diposita la brossa a les papereres dels carrers.
Demanem a la ciutadania també que col·labori, perquè ja no per evitar la sanció, sinó perquè tingui la consciència del medi ambient. I per aquells que no compleixin, doncs tindrem que nosaltres anar aixecant actes, informant. Hi haurà un període també que anirem informant a les persones que veiem que no hi hagi una mala fe en la seva actuació, simplement desconeixement. Entenem que hi ha un temps que la gent s'ha d'adaptar i ha d'aprendre, però a partir d'aquell moment que ens marqui el Departament de Medi Ambient, doncs començarem a aixecar actes d'aquells incompliments que s'observin. També s'ha habilitat una àrea d'emergència al costat de la deixalleria de Montblanc, on els ciutadans podran dipositar la brossa quan no els sigui possible deixar-la a la porta de casa. Així arribem avui al moment de la pausa. Tornant, farem un cop d'ull a l'actualitat esportiva amb el Club Bàsquet Valls en estat de gràcia quan queden dues setmanes i mitja per l'inici de la Lliga EVA. Els d'Oriol Pozo depenen d'ells mateixos per accedir a la fase final de la Lliga Catalana i han mostrat molts bons símptomes durant els darrers amistosos de pretemporada. També parlarem de la 22a edició del Festival Tàrraco Viva, que després de suspendre's a causa de la pandèmia ja té noves dates. Se celebrarà de l'11 al 18 d'octubre. Això sí, es tracta d'una versió en petit format i amb aforament limitat. Els detalls d'aquí uns minuts. Fins ara. L'absència del base David Fernández va passar factura, però el CBT va plantar cara contra un rival de l'Eport Lleida. Els tarragonins van caure per 89 a 69, tot i que van arribar a les acaballes amb un marcador molt més ajustat que el definitiu. L'habitual encert és de posicions exteriors i amb Adrià Duc, autor de 6 triples com a principal anotador, va tenir continuïtat en defensa. I és que els blaus van incrementar les prestacions de partits anteriors. Tampoc va jugar David Lores i Berni Álvarez va repartir minuts entre joves com Marc Buscail i Tomàs Quan. El desplegament físic local va decantar la balança als darrers instants. Queden poc més de dues setmanes per l'inici de l'Alep Plata i el CBT espera la incorporació del pivot David Ndaye. Cal rebre la documentació necessària per disposar de l'última cara nova del Tal Serrallo, orfes de referents ofensius en joc interior. Quan el nivell físic ha pujat a la segona part, nosaltres hem notat una mica el cansament, doncs ells ja ens han tret molt avantatge, no? Ens ha faltat un pelet d'encert en aquell moment i una mica més de duresa mental també per utilitzar les faltes, per treballar bé les situacions d'esforç físic. Hem tirat el segon equip i de júnior i ens deixa la plantilla una mica curta de cara a l'inici de temporada, però la gent està treballant bé i bueno, tinc confiança que podem fer un bon paper. És, sense cap mena de dubte, el CB Valls més il·lusionant dels últims anys. Els resultats positius i especialment la bona imatge de l'equip durant la pretemporada permet augurar un inici de campanya satisfactori. I de moment ja és una realitat que els d'Oriol Pozo depenen d'ells mateixos per accedir a la fase final de la Lliga Catalana EVA. La incontestable victòria del Club Bàsquet Valls davant el CB Salou va evidenciar que els vallencs aproven amb nota la llarga pretemporada. Van plantar cara davant el CBT i van debutar a la Lliga Catalana EVA amb un còmode triomf al picat. Guanya ara amb contundència contra el Salou dispara la cotització d'una plantilla que ha experimentat pocs canvis i en què els nouvinguts Diamond Nguka i Morten Bulov s'han adaptat a la perfecció. Entrar en un grup que està molt consolidat de la temporada anterior i haver de substituir jugadors que tenien un pes no només esportiu sinó també emocional dins de l'equip no és fàcil i veiem que a poc estan adaptant-se molt bé i estem molt satisfets amb el seu rendiment a hores d'ara. Crec que estem en una bona línia, però bé, hi ha certs aspectes en el balanç ofensiu que encara hem de millorar molt. En algunes estones el rebot també patim una mica, però bé, crec que defensivament hem donat un salt respecte a la setmana anterior, hem vist un equip una mica més sòlid. La fase regular de l'EVA començarà a Salou el 18 d'octubre. Si el campionat comencés avui, possiblement el CB Vall seria un dels grans rivals a batre. I les sensacions permeten augurar que aquesta tendència es mantindrà amb el pas de les setmanes. Hi ha jugadors que encara necessiten una mica de posada a punt i començar a competir ja, crec que seria una mica precipitat ja per la salut dels jugadors. Sí que l'estat de forma de l'equip és bo, però nosaltres intentem planificar les setmanes amb l'objectiu d'arribar a la data que
en teoria, iniciar la Lliga amb les millors condicions possibles. El CB Valls enllestirà la primera fase de la Lliga Catalana aquest dissabte a les 7 de la tarda i a casa contra l'ADT Tarragona, que encara no ha debutat mentre perfila la nova plantilla. El base Pol Olivier es dubte per un edema que ha impedit que entreni amb la resta de companys durant l'inici de la setmana. S'havia de celebrar el maig, però la pandèmia ho va impedir. Els impulsors de Tàrraco Viva, però, no s'han resignat. El Festival de Recreació Històrica de Tarragona arriba ara, al mes d'octubre. Canvia la temàtica prevista inicialment per adaptar-la a la situació que vivim en l'actualitat i s'adapta també als protocols imposats per la Covid-19. El Festival de Recreació Històrica Tàrraco Viva es celebrarà finalment entre l'11 i el 18 d'octubre. S'hi han programat un total de 184 actes, un terç dels quals seran en format digital i audiovisual per seguir a través de les xarxes. Entre ells, l'icònic espectacle de gladiadors que es podia veure habitualment a l'amfiteatre. Per raons de prudència sanitària, el pes de la programació presencial recaurà en les entitats locals. El festival, a més, evitarà els espectacles de gran format, tant a l'amfiteatre com al recinte final. Aquests es reduiran a la mínima expressió amb un de gladiadors a l'auditori del Camp de Mar. L'amfiteatre tampoc serà, com en altres ocasions, l'epicentre del festival, que buscarà també altres espais per realitzar-hi les diferents recreacions, majoritàriament de petit format. Yo creo que es una oportunidad buenísima para descubrir otros sitios que no sean el anfiteatro romano de Tarragona. Y al final el ejemplo es este. Yo cuando, las primeras veces que me reuní con Maggi, le dije dos cosas. Una, hay que mejorar la comunicación de Tàrraco Viva. Dos, hay que descentralizar Tàrraco Viva. Y el ejemplo es lo que ha comentado él. Al final, que Tàrraco Viva o parte de Tàrraco Viva también pueda llegar a todos los barrios de la ciudad es algo fundamental y que hace... Els organitzadors del festival han apostat per centrar la temàtica d'aquesta edició en la resiliència i la solidaritat. És a dir, s'han esforçat a estudiar com afrontaven els romans situacions crítiques com la pandèmia que estem vivint en l'actualitat. Ho farà a través de recreacions històriques de plagues i pestes de l'època o el mateix debat inaugural que explorarà aquesta temàtica. Si se'n volem sortir d'aquesta situació com la que estem ara, per mirar el futur hem de mirar el passat. Si no ho fem, no n'aprendrem, no tirarem endavant. Precisament aquesta serà la idea amb què es tancarà el festival en un acte de cloenda virtual en un festival en què totes les activitats, també les presencials, s'emetran per streaming. Un festival diferent, amb 126.000 euros menys de pressupost respecte a la previsió inicial per ajustar-lo a les necessitats actuals. Doncs amb aquesta nova versió per enguany de Tàrraco Viva arribem al final del Notícies a 12. Moment, ara per repassar el més destacat. Els hem explicat que la Generalitat ha prorrogat fins al 15 de desembre la compra dels terrenys on s'ha d'aixecar el complex de Hard Rock al costat de Port Aventura. Una compra que tenia com a data límit dilluns vinent. La companyia nord-americana ho ha sol·licitat per l'actual situació de crisi sanitària. És l'anunci que ha fet el govern català el dia després que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya anul·lés part del pla urbanístic per considerar que està massa proper a la indústria química. També hem parlat del nou brot del sociosanitari Francolí de Tarragona, al costat de l'Hospital Joan 23. Es tracta de 34 casos entre pacients i treballadors. És el segon brot que s'hi detecta durant aquest mes de setembre. L'anterior va afectar 5 persones. El sector de la restauració i l'oci nocturn de la demarcació de Tarragona calcula que ha deixat d'ingressar 3.000 milions d'euros aquest any a causa de la pandèmia. Reclamen ajudes i la reobertura immediata de les discoteques. El sector dona feina a 60.000 persones a les comarques tarragonines. I hem estat també en aquest Notícies 12 a la platja del Miracle de Tarragona per comprovar el sistema que farà servir l'empresa d'aigües de la ciutat per reduir l'abocament de residus al mar quan hi ha pluges torrencials. Des que va entrar en funcionament, s'ha recollit més d'una tona de residus. Doncs nosaltres ho deixem aquí i saben que poden continuar informats a través de les nostres xarxes socials i al web tac12.tv. Ens veiem demà puntualment a l'hora de sempre. Que vagi molt bé, disfrutin. Adéu-siau.